Realment ha sigut un any complicat, no? Perquè tots esperàvem que això s'haguera pogut aliviar un poc més i sempre, dins de les mesures de prevenció i això, hem intentat treballar, perquè hem anat tots els companys, hem estat treballant totes les vesprades, perquè això realment porta hores de feina, saps? Quan el dones compte estem tot l'any, no en estes soles, perquè la nostra, gràcies a Déu, al coll també li agrada molt, la ciutat del Natal, i anem fent molts belems, no? Que això tant agrada a la gent com ens il·lusiona a nosaltres mateixos el fer-los. I sí, és laboriós i costa molt, però la mateixa il·lusió que tenim tots en fer-lo i realitzar-lo, i després ja veus aquesta satisfacció en la gent que veus al carrer, els xiquets i tot això, el sents pagat, en aquest aspecte sí. La marca jo crec que no sols és simplement una marca i d'ahir ha vingut també l'èxit, perquè la gent la fet seguir aquesta marca, al final jo crec que ens identifica un poc a tots, el sentiment que tenim nosaltres pel nostre Nadal, que el sentim únic, que el sentim màgic, que ens fa despertar sentiments d'il·lusió, tornar a la infantesa, i això també ens agrada moltíssim transmetre-ho a la gent que ve, perquè jo no conec alcoià que no se'n vagi en aquestes èpoques a un altre puesto i parle del seu alcoi, per això m'aixina, però del seu Nadal. Però no és una qüestió de pavonejar-se, sinó és una qüestió de que realment sentim que és únic, que nosaltres disfrutem tantíssim que volem fer partícips als altres. I la societat civil jo crec que ha entès molt bé el fonament de tot aquest concepte del Coll Ciutat del Nadal que vam voler començar a treballar des del 2015, perquè al final volíem fer-lo de tots, i la societat ha agarrat aquest estic i entitats com els belenistes de Santa Rosa, que ja venien fent-ho, però s'han sumat a fer belens específics per poder fer rutes i hem organitzat aquestes rutes perquè al final també, altra cosa que nosaltres podem lluir en el Nadal, per això és específic, per això és identitari, és que tenim moltes coses que no n'hi ha en altres llocs i que només es fan ací. El nostre tirisiti és universal, però és d'ací. I la cena del pobre, una cosa aixina que per nosaltres és molt ordinari, però és una cosa del nostre Nadal, la cena del pobre. Evidentment, la nostra cabalgata, els nostres bis que ja coneixem tots, però els belens, l'artesania pura que hi ha en aquest belén, suposa que a tot arreu es muntaran belens, però en la finura i en el treball que es prenem ací per muntar-los, no podràs trobar en altres llocs. Doncs tot això, tot aquest empenyo també d'anar fent i anar conservant, al final es tracta de conservar aquestes tradicions perquè els nostres fills, els fills dels nostres fills, puguen continuar sentint aquests sentiments i aquesta passió que sentim nosaltres per el nostre poble i que l'estimem en tots els seus aspectes. Estem en Nadal, el Nadal en fundació sempre és un poc especial perquè fem una exposició expressa sobre temes nadalencs i enguany, a banda de l'exposició, a més tenim este belem que hi ha així darrere nosaltres que hem muntat es muntava abans, però enguany és en una sala que hem habilitat especialment i que serà posteriorment sala d'exposicions. El pròxim dijous n'hi ha una exposició sobre personatges nadalencs basats en contes de Paco Gisbert. Es farà la presentació i és una exposició un poc juganera perquè n'hi ha una part d'exposició així, l'altra exposició està al final de l'exposició està en l'oficina de la zona nord que tenim a la zona nord. Aleshores, també hem encetat una exposició del tirisiti al mercat de la zona nord. Vull dir que tenim una exposició també de Nadal en Cocentaina, és a dir que hem viscut el Nadal intensament a base d'exposicions.